Bé, des del 2016 l'arxiu municipal pateix una infecció microbiana, entre altres patologies, en documents i arxius en documents i llibres de l'arxiu. En aquell moment, el 2018, es va realitzar un contracte extern per tractar la documentació. Havien de retornar tota la documentació abans del 30 d'abril del 2018, però no ho van retornar o la que van retornar no estava tractada amb les condicions que pertocava. I per tant es va fer una demanda de retorn de tota la documentació el 20 d'agost, que la retornessin al màxim el 20 d'agost del 2018. Un cop recuperada, tota aquesta documentació i llibres de l'arxiu ha estat tractada amb dependències i annexes de l'arxiu. Es va portar a un espai per poder fer el procés de neteja i desinfecció, que és on antigament estava Seguretat Social de la sortida del metro de Gavarra, perquè ens entenguem tots. Però aquí ja anirà el nou servei d'urgències de Cornellà i per tant en el moment que s'iniciïn les obres tot aquest arxiu haurà de traslladar-se a un altre lloc i se'ns va comunicar que es traslladaria a l'Avinguda Baix Llobregat a l'edifici on també hi anirà. Això és el que se'ns va treballar en comissió informativa. Nosaltres hem posat a la moció que se'ns ha traslladat a comissions informatives i per tant és el que estem traslladant en aquest moment. A la rèplica ja ens traslladareu on penseu traslladar-lo. Amb la informació que nosaltres disposàvem se'ns va comentar que es traslladaria a l'Avinguda Baix Llobregat. Han passat 6 anys des de la infecció microbiana i actualment encara no es pot accedir a la documentació, ni la ciutadania, ni historiadors, ni per tràmits, i inclús el personal, només el personal de l'Ajuntament hi pot accedir i s'han de vestir amb uns uniformes específics, tant per ells no traslladar infeccions com per no infectar-se d'aquestes infeccions microbianes que tenen tot l'arxiu. Nosaltres a l'octubre del 2018 ja vam presentar una moció precisament per intentar posar solució en aquesta situació. No es va aprovar i també hem anat fent en reiterades ocasions preguntes a comissions informatives i en plenaris. Segons l'equip de govern s'han intentat buscar solucions al respecte però no poden donar una data de finalització del tractament de la desinfecció i l'arxiu de la ciutat continua sense estar en condicions ni a disposició de consulta per part de la ciutadania. Per tant, el que nosaltres demanem en aquesta moció és que es faci un informe tècnic dient quina és la quantitat de documents que s'han tractat, quins encara no ho estan i l'estimació del temps necessari que caldria perquè ho estigués la seva totalitat si no s'adopten altres mesures. Considerem que passats ja 6 anys des que va haver la infecció, són molts anys en què l'arxiu de la ciutat no ha estat en condicions ni a disposició de tota la ciutadania i que per tant el que demanem també és que es destinin els recursos materials i humans necessaris per accelerar aquest procés de desinfecció i que s'adoptin mesures per preservar el patrimoni de la ciutat i no es tornin a produir fets com aquest. Gràcies. Bé, agrair el suport de tots els grups en aquesta moció. 4 comentaris de resposta al Sergio del Partit Socialista en aquest cas. Que hi ha hagut una pandèmia pel mig, tots en som conscients, però aquest problema el tenim des del 2016. Per tant, i tu ja mateix ho has reconegut, tampoc és excusa com per dir que encara estiguem en aquesta situació. Que hi ha documents, que els documents que ja estaven digitalitzats prèviament s'hi ha pogut accedir, home, això esperem. Ara, quina quantitat de documents són aquests que són digitals? Ben pocs. No tenim la dada concreta, però realment la gran quantitat d'arxiu, o sigui, la gran magnitud de l'arxiu de la ciutat no està digitalitzat i per tant tota aquesta gran quantitat no s'hi ha pogut accedir i s'hi continua sense poder accedir-hi. Hi ha molts documents que no s'han fet, per això és necessari saber què està fet i què no està fet. També, a part que la ciutadania no ha tingut, s'ha vist vulnerat el seu dret d'accés a la informació, els mateixos treballadors de l'Ajuntament per tasques procedimentals, ja siguin d'urbanisme més d'altres departaments, s'han ralentitzat perquè hi havia aquesta dificultat per accedir a l'arxiu i a l'hora d'anar a consultar havien de vestir-se de la manera que s'havien de vestir, etc. Aquesta moció, jo no sé en quin cas s'està fent un atac als treballadors d'aquesta casa. És evident que hi ha un problema amb l'arxiu, que té una infecció microbiana.
Això és culpa dels treballadors? Primera notícia, si fos així. Vull dir, en cap cas estem dient que sigui així. Es fa un contracte extern, s'externalitza perquè es pugui posar solució amb aquesta infecció microbiana. Resulta que l'empresa, i ja n'hem parlat més d'una vegada, no va saber o no va poder, o totes les dues coses juntes, realitzar la feina per la qual se l'havia contractat. I llavors l'Ajuntament recupera tota la documentació i posa a treballar a gent amb personal propi. En algun cas s'ha comentat que eren plans d'ocupació, però no vull dir una cosa que potser no sigui així, en alguna comissió s'ha comentat, i s'ha posat a treballar. Estem posant en dubte la feina d'aquesta gent que s'ha posat a fer el procés que és lent, de fulla per fulla, amb el filtre EPA, més tot el procediment que pertoqui? No, ara potser era poca quantitat la gent que s'ha posat a fer aquesta feina. Estem dient que la feina que estan fent l'hagin fet malament? No, estem dient que falten recursos tant materials com humans per agilitzar tot aquest procés i poder disposar ja de l'arxiu municipal en condicions. Tanco ja el tema, tornar a agrair el suport de la moció per part de tots els grups. Gràcies.